Cardedeu es mou a ritme de jazz, aquesta expressió musical que tothom diu que sona bé, però molt sovint sense saber per què. Doncs bé, per això neix el projecte Sala Jazz, un programa de Ràdio Cardedeu emès des de l'espai cultural i gastronòmic Tarambana. El que vol és esbrinar en quines coordenades es mou aquest tipus de música. El llenguatge és molt diferent a altres estils musicals i també és un estil doncs, que no estem tan acostumats a sentir constantment, també perquè crec que hi ha molts prejudicis d'aquest estil, ens falta coneixement i crec que a través del programa doncs, això, podem aprendre conceptes per entendre com s'estructura, grans referents. A vegades aquestes músiques així més complexes, entre cometes, espanten una mica el públic i és una manera de que la gent es pugui acostar i que una mica se li expliqui com funciona aquesta música, com s'estudia, com es transmet, com es comunica, etc, etc. El que fan és escoltar una selecció dels músics convidats i amb ells descobreixen referents del jazz, la seva història o conceptes que defineixen el llenguatge musical d'aquest estil. I això sempre amb un toc personal, de la mà d'un músic que fa una selecció molt acurada per transmetre la passió que porta dins.